tothom, em dic Valeria i sóc la persona que està al càrrec de Jornades Tomoeda, un esdeveniment que tindrà lloc al Centre Cívic Can Deu els dies 12, 13 i 14 de juliol d'aquest mateix any. Si us agraden les trobades que fem periòdicament analitzant l'anime Utena, la noia revolucionària, segur que us interessa aquesta trobada de 3 dies dedicats en exclusiva al gènere shoujo i les modes alternatives vinculades a ell. Aquesta proposta pretén reflexionar sobre els imaginaris tradicionalment considerats femenins i revaloritzar una demografia, el shoujo, que mai no ha viscut precisament l'èxit o l'entusiasme d'altres gèneres manga, al ser considerat amb menor èpica o bé les seves narratives amb menys interès. No obstant això, trobo important plantejar-se fins a quin punt aquesta premissa veu, en més o menys mesura, d'una infravaloració social d'allò o aquells elements considerats femenins o que representin, d'alguna manera, col·lectius invisibilitzats. És amb aquest objectiu que es van crear les Jornades Tomoeda, un punt de trobada on s'oferiran diverses activitats i propostes relacionades. Tindrem sessions d'anime i debat especials, com per exemple un dedicat a l'Anshi Himemiya, un dels personatges més emblemàtics i, per què no dir-ho, misteriosos d'Utena, la noia revolucionària, i també una sessió especial dedicada a les diverses relacions afectives que podem trobar a Cardcaptor Sakura. També gaudirem d'una trobada sobre la cultura lolita, la seva vinculació al shoujo i a més veurem els fragments més destacables de Kamikaze Girls, la gran pel·lícula inspirada en el llibre de Nobara Takemoto, Shimotsuma Monogatari, tot i que avui dia podeu trobar aquesta novel·la en castellà amb el títol abans esmentat Kamikaze Girls. Altres conferenciants, com per exemple Marta Cardona, qui està doctorant ara mateix en estudis japonesos, ens introduiran el concepte kawaii i la construcció de la feminitat. Parlarem de creacions de marques alternatives d'influència japonesa amb Amy Lee de Fashion Monster House i la situació actual dels dissenyadors indie a Espanya. Però, a més de tot això, tindrem altres propostes, com un concert amb l'Annie Singer Nia Katano, qui oferirà un repertori musical especialment dedicat als grans clàssics del shoujo. També tindrem un espai per stands on trobareu creadors freelance i marques especialitzades en cultura kawaii, shoujo o teoria queer d'inspiració japonesa. Trobareu a personalitats com Curion Planet, Chieko Minaoka, la joieria artesanal de Sonia López o les creacions de Happy Blooming, entre altres grans artistes i artesans. Per la meva part, em trobareu com a Lady Margaret a la mateixa secció d'estants on trobareu, entre d'altres coses, La Rosa de Tomoeda, revista oficial de les jornades i on hem inclòs entrevistes i articles exclusius que només es trobaran a la pròpia publicació. Com per exemple una entrevista amb Paloma Costa, autora manga de shoujo de qui cal destacar l'obra Flor de otro jardín o les interessants propostes de shoujo actual de la mà de la Chieko Minaoka. Per últim, però no menys important, no puc deixar de convidar-vos a l'exposició col·lectiva que tindrà lloc durant tot el mes de juliol al propi Centre Can Deu. En aquesta exposició es pretén reflexionar sobre la diversitat afectiva vinculada al shoujo a través dels ulls i interpretacions dels diversos artistes participants. Esteu tots més que convidats a venir a gaudir d'aquests dies i, per descomptat, de la inauguració de l'esmentada exposició. No em queda més que agrair al Centre Cívic per haver acollit aquesta proposta en un entorn tan especial com és el propi Can Deu, un edifici neogòtic de bellesa inqüestionable i on sempre m'he sentit com a casa. Gràcies per veure aquest vídeo i desitjo de tot cor que gaudiu de les Jornades Tomoeda. Jane!